Ei, hola, què tal? Anem a parlar en aquesta ocasió de formularis en Access. Els formularis són un tipus d'element força complex. El veurem al llarg de diferents vídeos. En aquest es tracta de fer una petita introducció, que veieu que tingueu clar què són, per què serveixen realment i que li veieu la utilitat, d'acord? Perquè són realment amb el que la gent, els usuaris, es passen la major part del temps treballant, d'acord? Llavors és convenient, és important que quedin força bé i de manera que l'usuari estigui còmode i pugui treballar amb les dades de forma el més àgil possible, d'acord? Vale, anem a l'Access ja i veiem un momentet ja com funciona, vale? Molt bé, estem en la base de dades que ja teníem creada de la biblioteca, amb els autors, els llibres, les editorials i tal. Llavors ens hauríem d'anar aquí a la pestanya Crear i ara anem a veure aquesta petita part dels formularis, vale? Fixeu-vos que ja tenim bastanta cosa per fer, hi ha un formulari aquí que està com magadet, tenim vista disseny, el qual ens fa pensar que tindrem diferents vistes, ja veureu. Aquí podem començar amb un formulari en blanco i també tenim aquí altres coses, navegació, assistent per a formularis i altres tipus de formularis, d'acord? Ja sabeu que a mi, tant a les taules com a les consultes, m'ha agradat començar de zero, vale? No obstant, en els formularis canviarem una mica l'estratègia perquè la quantitat d'opcions que podem posar en un formulari d'entrada és bastant abrumadora, d'acord? Llavors anem a fer-ho amb un assistent, anem a veure que amb l'assistent és bastant senzill i a partir d'aquí anem a veure com el desengranem i veiem totes les opcions que hi ha disponibles, són moltes d'elles, d'acord? Per tant, anem a començar fent amb un assistent. Llavors, sabem que un formulari, ja ho hem comentat, és un element que el que crea són finestres a la nostra pantalla per poder treballar, per poder manipular les dades. Les dades, recordo, que única i exclusivament s'emmagatzemen en les taules, d'acord? Per tant, d'alguna manera, hem de vincular un formulari amb una sèrie de dades. No sempre passa, però sí en la majoria dels casos, d'acord? Llavors, de manera que si volem introduir editorials o autors, necessitarem un formulari per introduir dades o per manipular les dades a la taula dels autors, o un formulari per introduir i manipular les dades a la taula de les editorials o dels llibres, d'acord? Llavors, el primer que ens demanarà serà quina serà la taula o consulta a la que voldrem vincular al nostre formulari, d'acord? Molt bé, anem a veure-ho, això. Aniríem aquí a l'assistente per a formularios, llavors un assistent té diversos passos. Llavors, el primer és quins camps vols incloure en el formulari. Pots incloure o pots triar més d'una taula de consulta, de moment farem amb una taula. Fixeu-vos que tenim aquí les taules i consultes disponibles. En aquest cas anem a fer-ho fàcil, anem a triar la taula dels editorials. Un cop triada la taula, tenim quins són els camps disponibles. Tenim, si us en recordeu, teníem el codi i el nom de l'editorial. Podríem anar un a un, tirar-los cap aquí, cap als camps seleccionats. En aquest cas farem així, amb les dues fletxetes aquestes, de manera que ho tirem tot cap a la dreta. Siguiente. Llavors això és molt important perquè ens diu, molt bé, nosaltres anem a fer una finestreta en la qual veurem només editorials, però com voldràs veure-ho? En forma de columnes, en forma tabular, en forma de hoja de datos, en forma justificat. Llavors, en columnes mostra cada camp amb una petita etiqueteta i en pantalla només es mostra un registre de la nostra taula. En el tabular posa com unes etiquetetes aquí a la capçalera, a la part de dalt, i llavors es veuen tots els registres en forma de llista, com si fos la taula mateixa o fos una consulta o fos el mateix Excel, del mateix estil. La vista hoja de datos és una vista similar a la tabular i justificat només mostra, igual que en columnes, només mostra un registre alhora i ho fa així de forma com justificada posant les etiquetetes i els espais per posar els registres. De moment nosaltres no ens complicarem, anem a posar en columnes i ja veurem després els diferents tipus que hi ha. Triem en columnes, li diem siguiente, llavors només ens diu quin títol vols aplicar al formulari, li direm editorials, ja està bé, normal que ens suggereixi el mateix nom que tenia a la taula, és normal. Llavors diu, això és tota la informació que necessitem, i ara què vols fer? Obrir el formulari per veure i introduir informació o modificar el disseny del formulari? Normalment haurem de modificar el disseny del formulari perquè haurem de fer més coses, No obstant, en aquesta primera vegada, deixeu-me que fem així, obrir el formulari perquè veieu què és el que fa ja directament. Llavors fem finalitzar, i ara anem a veure què és el que tenim aquí. Doncs de moment el que tenim és una pestanyeta, igual que teníem en les taules, les consultes,
que es diu editorials, que és el nom del meu formulari, està aquí, fixeu-vos que ja me l'ha creat. Aquí posa codi d'editorial i això és el codi del registre número 1, nom de l'editorial del registre número 1. Fixeu-vos aquí a baix que tenim per navegar al llarg dels diferents registres, val? De manera que tindríem que podríem anar al registre 2, 3, fixeu-vos com això canvia, Recordo, no em cansaré de dir-ho, que això són les dades que tenim a les taules. Els formularis només serveixen per mostrar la informació i per treballar amb ella, val? Però les dades realment estan a les taules. Tenim aquí també un altre botonet, que és per crear un registre nou, que ens diria el 7 de 7, llavors li podríem posar aquí un nou codi editorial, una nova editorial, i ens insertaria com una nova editorial a la taula de les editorials. Hi ha dues parts aquí diferenciades amb aquest formulari, que veiem que és aquesta part d'aquí de color com gris tirant a blavós, aquest gris, amb el nom del formulari, i llavors aquí és la part on estan els registres, val? Per aquesta part d'aquí és una capçalera, val? És una capçalera com si fos una capçalera del Word normal, que no canviarà quan modifiquem els registres. I la part d'aquí, la part central, li diuen detalles, és l'apartat detalle, i és on es modificaran les dades de tots els nostres registres. Molt bé, ja ho tenim. Tenim diverses coses, tenim més coses per fer, però de moment ja està. Vistes que tenim en el nostre formulari. Tipus de vistes que tenim en el nostre formulari. Penseu que les vistes estan aquí, com sempre, com teníem a les taules, com teníem a les consultes. Llavors fixeu-vos aquí, que aneu a veure i teniu la vista formulario, la vista presentació i la vista diseño. En versions anteriors d'Access, o en versions més antigues d'Access, la vista presentació es deia vista hoja de datos i era diferent. Nosaltres ens centrarem en principi en la vista formulario i en la vista diseño. Anem a entrar en la vista diseño, que és on està potser la complexitat. Fixeu-vos que tenim aquí el formulari en una vista que no té res a veure amb l'altra. Fixeu-vos que aquí posa encabezado de formulario, és la capçalera que teníem a la part de dalt. Aquesta capçalera no canvia. Tenim el detalle, que és l'apartat que ja tenim per als nostres registres, i si volguéssim tindríem un peu de formulari. Peu de formulari no es veia abans en la vista formulària perquè no tenia cap alçada assignada. Per assignar una alçada, el que hem de fer és anar aquí i fer sortir una part per posar un peu de formulari, per posar, jo què sé, informació diversa que vulgueu posar. Si feu així, no surt. Evidentment, la vista detalle també li podeu fer així i podeu introduir més coses. En la vista detalle, aquí la podem seleccionar, tenim els nostres registres. Els nostres registres, fixeu-vos que estaven aquí, fixeu-vos, anem a posar la vista formulari perquè la veieu. Fixeu-vos que tenim aquí la capsa on està el registre i aquí això és un petit text, com una petita etiqueteta. Llavors, fixeu-vos, anem aquí a la vista disseny, aquesta és la nostra etiqueta, això és on està realment la informació. Podem seleccionar, podem moure d'aquí cap allà, podem moure, fixeu-vos que com que és una etiqueta, aquesta d'aquí està associada amb aquesta dada d'aquí, es mouen per igual. Si les volguéssim moure de forma independent, hauríem de clicar en aquest quadret negre d'aquí. Per exemple, si volem posar el nom de l'etiqueta aquí i el nom de l'editorial aquí, a sota, doncs li podríem posar sempre seleccionant des del quadret aquest de color gris. Coses que tenim per aquí en un formulari. Tenim diverses coses, Tenim els controls, tenim aquestes coses de temes que en principi no me són gaire interessants. Això no són les diferents coses que nosaltres podem fer en un formulari, etiquetes, quadres de text, que és això d'aquí, que per posar una caixa en text per modificar la informació. Podrem crear quadres combinats, ja veurem, podrem crear botons, podrem crear diferents coses. No tot, perquè hi ha bastanta cosa, però veurem uns quants controls que podem posar aquí, depenent, moltes vegades, ja veureu, del tipus de dades. Podríem insertar una imatge, podríem posar un logotip, la data i l'hora, diverses coses, Que m'interessa per aquí, m'interessen aquestes tres parts d'aquí, Tant agregar campos existentes com la hoja de propiedades com l'orden de tabulació. Els camps existents, fixeu-vos que són tots els camps que nosaltres tindrem disponibles amb la taula que hem triat al principi com a origen de dades. Com que hem triat les editorials com a origen de dades, doncs tindrem aquí aquests dos camps sempre. Una altra cosa que m'interessa és l'ordre de tabulació, no és massa important, però això és la forma en com es mou, això d'aquí a aquí, quan tinguem diversos controls aquí, podem fer que vagi directament d'un a l'altre, directament tal com nosaltres vulguem. I el que és més interessant de tots, i potser el que més abruma, és la hoja de propiedades. La hoja de propiedades, que jo la tinc per aquí, fixeu-vos que em surten unes quantes propietats, però aquestes propietats només són
de l'apartat Detalle, que és d'aquest d'aquí. Si jo vull les propietats del formulari en concret, hauré de vindre aquí i seleccionar Formulario. O potser també podria haver clicat per aquí fora. I surten una quantitat de propietats que abruma una mica. Però és que si volem les propietats d'aquest control d'aquí, tindrem unes altres propietats. Si tenim les d'aquestes, són unes altres propietats. Moltes coincidiran, però moltes no. Si és això, és una altra propietat, aquí tindrem unes altres propietats, vale? Sempre tindrem la propietat d'allò que tinguem seleccionat. Llavors, si jo selecciono cap aquí, tindré la hoja de propiedades del formulario. Bé, això és tot el que de moment us explicaré. És una petita introducció, espero que us hagi agradat. És una mica dens, ja ho sé, hi ha força informació, ja veurem com tractar-la a poc, veurem alguns altres vídeos específics per veure algunes parts que m'interessen molt i de moment ho deixem aquí, vale? Vinga, ens veiem en el següent vídeo. Adeu!